nova edició del debat municipalista impulsat per l'Associació Catalana de Municipis i dirigida a l'administració local, als nostres alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i personal del servei de l'administració, enfocat en aquest cas en la línia del teletreball. Vivim un any i quatre mesos immersos en una crisi sanitària que ens ha fet canviar de paradigma. I ara hem de buscar l'equilibri entre el que seria el retorn a la presencialitat operativa i el que seria mantindre en índex l'àmbit del teletreball. Des de l'Associació Catalana de Municipis hem volgut organitzar aquest debat municipalista en experiències municipals, des de la visió tècnica, des de la visió jurídica, per tal de buscar la fórmula necessària, per tal d'agregar les sensibilitats dels nostres ajuntaments i buscar la fórmula necessària per tal de donar viabilitat al teletreball en els seus millors avantatges, però també presencialitat al lloc de treball per donar els seus millors avantatges. Tot enfocat a uns resultats per objectius, tot enfocat a que també puguem promoure l'aturada de les taxes de despoblament als municipis i tot enfocat també a la conciliació laboral i familiar. Però no per això hem de perjudicar en cap cas el valor públic, sinó que hem de buscar l'equilibri necessari, com diem, per tal que el valor públic en les quotes de teletreball necessàries pugui aprofunditzar-se i pugui incrementar-se. Des de l'Associació Catalana de Municipis volem fer nostra la posició plural dels ajuntaments del país, dels ens locals del país. I per això treballarem en un acord marc que permeti tindre aquest equilibri entre presencialitat i teletreball al servei de l'administració i en aquesta premissa bàsica de creació de valor públic.